A vosaltres. Marxo cap a les butaques perquè divendres van tornar d'Itàlia un equip d'escultors sorgits de l'Escola d'Art i Superior de Disseny Pau Gargallo de Badalona. Ells han participat a la 25a edició del concurs internacional d'escultures de neu de Sant Càndido i Sant Virgilio, a Itàlia, ho dèiem. Tenim a plató a una representació, podríem dir, d'aquesta expedició, Lucía Ratamosa i Darío Reina. Molt bon dia a tots dos. Bon dia. Com heu quedat d'aquest concurs? Ha anat bé o no? Quina primera pregunta més... Home, és directe. Jo soc molt directe. Després ja explicarem com ho heu fet, què heu fet i tot. Explico jo? Sí. És igual, anem canviant. A veure, va. La qüestió és que en aquest concurs la votació es feia per popular. O sigui, que diguéssim que el públic que passava tenia l'oportunitat amb unes papeletes de votar aquella escultura que els agradava més. I abans ho parlàvem, que vam tenir una mica el hàndicap del temps, que es mou molt per temporades, aleshores no havia nevat, no feia fred i hi havia molt poca gent. I aleshores, bueno, com passa sempre, les votacions populars sempre és una mica una loteria, vull dir que si passen 20 nanos i hi ha una peça que és molt infantil o que atrau molt l'atenció, aquella peça serà la que sortirà, vull dir que... Diguéssim que no hem guanyat, si aquesta és la pregunta que... Aquesta era, clar, dic, bueno, a veure com els hi ha anat no hem guanyat a nivell d'això. Com ha quedat Badalona, però... no, aquí? Personalment estem molt satisfets del Sí? que hem fet. Sí, la valoració personal ens ha agradat molt i el que anem fent, no sé, va millorant en qüestió de tècnica i de detalls, però després la votació és popular i no hem rebut cap premi. A veure si podem anar veient imatges del treball, podríem dir, de l'escultura que heu presentat a Itàlia. Sant Càndido i Sant Virgilio és un poble dels Alps italians? Els tirolesos. Tirolesos, Sempre es fa allà, aquest concurs? Sí. Aquest sí. Vosaltres heu anat a molts altres, ara en parlarem. Nosaltres hem anat a altres arreu, però aquests sempre es fan aquí i aquest any era especial perquè era el 25è aniversari d'aquests dos concursos. Fa 25 anys que es practiquen, que es duen a terme, i són dos pobles diferents que estan a més o menys una hora de distància l'un de l'altre i ja es fan programats perquè es vagi a un i després es pugui l'altre equip anar a l'altre i concursar. És a dir, són dues peces diferents les que hem... Quants dies hi heu estat allà? El concurs són 3 dies? Sí, són 3 dies per concurs, després ha passat el cap de setmana que hi havia entremig i després 2 dies de viatge d'anada i tornada. És a dir, vam sortir el 12, 2 setmanetes. amb furgoneta i hem tornat el 22, que també hem baixat amb furgoneta. Ara sí que estem veient imatges. I heu participat amb el Guernica de Picasso. A veure, com es trasllada del paper al gel al Guernica? Aquest era una mica el joc que l'Emiliano, que és el nostre company del primer concurs, volia representar una mica amb el Guernica, jugant a que és un quadre cubista i a que tenim un cub, que per tant és quadrat i té 4 cares per treballar. Aleshores vam intentar distribuir els elements que més ens interessaven o que més ens semblaven determinants o distintius d'aquest quadre, que a més ens agrada molt, en les 4 cares diferents del que és el cub. Per tant, era com treballar 4 peces diferents alhora amb això que dèiem, amb la problemàtica del temps, de que la neu es desfeia i no es podien treballar molt bé els detalls. Però estem molt satisfets amb el resultat, com deia la Lucía, que hem aconseguit, tot i això. I com no perdre el dramatisme d'aquesta obra quan es trasllada al gel? És que són preguntes que hauria de contestar l'Emiliano, però perquè és ell qui ha aprofunditzat en l'obra. Nosaltres l'hem ajudat a fer-la possible d'alguna manera, però crec que ell va escollir de fer un relleu al cub de neu i és segons el modelat o segons com va posar a la superfície del modelat les diferents figures del quadre. Un cub de gel de quantes tones? Les tones s'haurien de calcular, jo soc molt dolent calculant, però són 3 per 3 per 3 metres, per tant són moltes tones. Unes 20 tones estaríem parlant.
un cub de gel més, aproximadament Més, sí, 20 Sí, tones. vaja, que si et cau a sobre et deixa estès. Escolta'm, com és el procés? Feu una maqueta, primer penseu el tema, feu maqueta, o com funciona? I quant temps requereix això? Primer treballem a partir d'esbossos i després fem una maqueta a escala que ens ajuda a després repartir-nos els dies de treball i de feina, perquè evidentment practicar és complicat, com deus imaginar, a la neu, perquè fins que no arribes in situ en el lloc, diguéssim que no pots estar al congelador de casa fent proves. Per tant, la idea és molta preparació anterior, de dies, d'esbossos, de maquetatge, i un cop arribes allà és tirar-te a la piscina i intentar que tot quadri, diguéssim, perquè si t'equivoques doncs és difícil de reparar l'error, diguéssim, o de camuflar. Per tant, requereix molta preparació anterior, d'eines, de dibuix i sobretot de maqueta, que és el que més ens ajuda per prendre les mides i traslladar-les, diguéssim, a la peça gran. Com tu bé deies, és impossible fer pràctiques del que et trobaràs allà, perquè al congelador de casa no es poden fer les pràctiques, però a 14 graus sota zero, que és més o menys les temperatures en què heu treballat, no? Com es treballa? Com us prepareu? Perquè suposo que també us prepareu d'alguna manera, no? Jo crec que amb els anys anem acumulant roba i anem acumulant, sobretot, el que necessitem són unes bones botes, pantalons, guants i mitjons per anar canviant de tant en tant. I el que ens va molt bé també, quan fa aquesta temperatura o menys, és parxes de calor, que ens escalfen els dits i els peus, les mans i els peus perquè no se'ns congeli. Clar, quan portes moltes hores, diguéssim que ja et pots posar roba que després de 5 hores sobre neu i treballant agafes fred, evidentment. Aleshores ja sempre habiliten una sèrie de llocs on pots anar parant, prenent alguna cosa calenta, però bueno, sempre hi ha alguns detalls finals que amb els guants que portes no pots treballar, aleshores has de treballar amb les mans nues, i a vegades ens ha agafat que t'agafa molt de fred i ens van molt bé aquestes coses per donar calor durant 5 hores o una cosa així. Diríem que també la clau aquí és el moviment i la concentració. Us concentreu d'alguna manera en alguna cosa per dir, va, anem fent. Bueno, intentem no parar, no? Perquè quan estàs sense parar i en moviment és quan entres en calor treballant la peça i sobretot jo crec que això que deia la Lucía d'anar acumulant anys i això, amb els anys ens anem coneixent, sabem com treballem i entre tots ens anem una mica, doncs ara tu fes això, tu fas l'altre, ens animem. Sobretot l'estructuració, suposo, del timing, tens 3 dies per treballar, per tant, el primer dia què farem, el segon què farem, i ja intentem que el tercer sigui ja per detalls i per acabar la peça, per deixar-la ben polideta. I és bastant important fer-se un timing amb l'esbós de la peça, de com ho farem, com ens repartirem les hores. I la motivació és quan plegues per anar a menjar. Sí, no? El tema halà, que això ens agrada a tots. Escolteu, heu portat un càmera per fer un documental. Sí, aquest any sí, ens hem endut un documentalista. I què voleu aportar amb aquest documental? La nostra idea, que vam plantejar des del principi, va ser que, entre altres coses, era el 25è festival, el 25è cop que es fa, com hem dit abans, el 25è cop que l'Emiliano, que és el company amb qui vam estar la primera escultura, era el 25è cop que esculpia amb gel i a més feia 55 anys i tot ens va semblar, perquè el que sempre ens passa és que després tornem i és una cosa que ens emportem 4 fotos i queda molt amagada i no es coneix massa i és com trobàvem que era prou interessant com per poder fer un documental o un videogràfic xulo del que era justament a més tot el viatge, perquè clar, és diferent quan anem amb avió, que et plantes allà i punt, que fer tot el procés amb cotxe, veient tot aquell espectacle de lloc. I ens va semblar això, una molt bona idea, portar algú que pogués documentar tot el viatge, tot el procés de treball i després poder muntar un vídeo per ensenyar-lo on fos. Artistes d'art efímer, podríem dir, perquè què dura aquesta escultura després un cop feta? Depèn de la temperatura, del clima, de tot, no sé, del lloc també. Una setmana,
Depèn. Però vaja, no és nostàlgic, no és dramàtic, ja No, sabem què esteu passarà. acostumats, ja. I a més ens agrada que sigui així, que no sigui alguna cosa que hagi de quedar per sempre, com, no? Com se suposa que l'escultura dura per sempre, doncs ens agrada que no sigui així. Lucía, Darío, moltíssimes gràcies A vosaltres. per haver-nos acompanyat avui al Pensió Completa. Nosaltres tornem demà en directe aquí a 2:15. Teniu fins dijous, per anar a YouTube, a subscriure-us tots, que demà l'Uri ens explicarà quins CDs sortejarem entre tots els que sigueu al nostre canal de YouTube. Fins demà, molt bon dia. Here's a little song I wrote, you might want to sing it